estem molt contents perquè l'acollida ha sigut molt interessant i tant pel volum de gent que hi ha hagut en algunes de les activitats, que ha sigut molt alta, sense anar més lluny, ahir mateix la xerrada de Caminar és Salut, hi havia com a 80 participants. En les activitats del casal doncs, també hem tingut molta gent. I ja no tant per la quantitat de gent, sinó per l'acollida que han tingut les entitats, no? que ha sigut una molt bona acollida i de seguida s'hi han prestat i de seguida han col·laborat. I nosaltres teníem clar que sent la primera edició seria complicat i costaria bellugar i tal. I no, estem molt contents perquè la resposta de les entitats, fabulosa, com sempre. Vam apostar per aquesta Setmana de l'Esport, que en altres llocs ja es fa i aquí també s'havia fet, una mica per visibilitzar totes aquestes feines. I el que volíem és que les entitats, sense portar-los més feina, sinó que aquelles activitats que ja fan ells normalment a l'inici del curs, de la temporada, o normalment quan comencen els cursos escolars i tal, doncs quedés reflectida, no? Es visibilitzés molt més. I això era el que buscàvem. I realment les entitats ho han entès així i les propostes que ens han fet van en aquest sentit, inclús ja estem parlant de la propera edició, no? Perquè, home, si ho haguéssim sabut amb més temps, hauríem pogut fer tal i tal cosa. Escolta, cap problema, queden apuntades per la propera edició. I que, sobretot, els sitgetans i sitgetanes tinguessin molt clar quin és el volum de coses que s'arriben a fer, perquè és que no en som conscients de la quantitat d'esports, de la quantitat d'entitats, de la quantitat de possibilitats que tenim aquí. A vegades ens centrem no en aquells esports que són de tota la vida i que tots tenim molt clar, I no, aquí sí que es poden fer coses realment de tot tipus i de tota mena. I sobretot, remarcar molt, que ahir és el que comentàvem en aquesta xerrada de Caminar i Salut, que tothom té el seu forat, és a dir, no és excusa l'edat, no és excusa la condició física, no és excusa res, les capacitats de cadascú. Tothom té un esport adaptat a les seves necessitats, als seus horaris, i nosaltres apostem també molt per l'esport lliure, és a dir, no haver d'anar a una instal·lació, no haver d'anar en un espai tancat, sinó que també tenim el poble. Nosaltres ho hem dit sempre, que el millor gimnàs que tenim és el mateix poble, el Garraf, el mar, tot això ho hem d'aprofitar.